i sembla que som més esperançats que mai. Elogi de la meua terra. Molt bé. Si jo anés lluny, no sé on me detindria. En cada cim faria el cap enrere. De d'altestant veuríem a València i el món restant em semblaria pobre. Ni aquell carrer de gratacels immensos, ni aquell saló de dansarines velles, ni aquell brogir de màquines i màquines. Sols esta pau, este cel i esta terra. També esta mar. Si jo anés lluny, la proa del meu vaixell sabria cada dia de l'enyor d'un únic meridià. Però de nit, resseguint les estrelles, mon esperit tornaria serè en esguardar el banderí de l'ossa.